honorable president. Quins avenços per l'economia catalana, per l'ocupació, per la unió política i fiscal dintre Europa ha aconseguit en el seu últim viatge a Brussel·les, senyor Mas? La constatació que gràcies a coses que s'han fet aquí entre sindicats, patronals, empreses i governs, en aquest moment són més competitius que l'economia belga, per exemple, per fabricar cotxes, perquè allà es tanquen fàbriques i aquí es fan cotxes nous. Senyor Mas, al marge dels empresaris, jo li preguntava pel seu govern. Què ha aconseguit vostè? Per ser el seu govern on tenen gent que es dedica a deslocalitzar empreses, a emportar-se comissions, després acaben alguns imputats, alguns jutjats. Li recordo que ha passat amb Yamaha, li recordo el que ha passat amb algunes empreses i les comissions que algunes famílies i amics i coneguts del seu govern s'han endut. Més de 5 milions d'euros la família Pujol s'ha endut de deslocalitzar empreses a Catalunya. I per tant això que diu l'agència tributària, i no ho dic jo, és una cosa molt greu. Per tant vostè no crec que pugui treure massa pit de portar empreses perquè el seu govern ha fet el contrari, treure profit fins i tot familiar d'aquest tipus d'actuacions. Però jo li preguntava pels avenços, senyor Mas, perquè vostè la roda de premsa que va fer i el que ha dit precisament és justament anar en la direcció contrària del que necessita avui Espanya i Europa. Vostè quan va anar a Brussel·les suposo que va haver un cartell molt gran que deia Unió Europea, no desunió, ni separació, ni divisió, ni secessió, deia Unió Europea. I el que necessitem a Catalunya, senyor Mas, és col·laborar amb el conjunt d'Espanya i d'Europa per sortir d'aquesta crisi econòmica, política i institucional que vivim avui dia. Vostè està col·laborant cada vegada que obre la boca a Europa, a Catalunya, al conjunt d'Espanya, aconsegueix generar incertesa sobre l'economia catalana. Aconsegueix que la gent tingui por a invertir a Catalunya, tot el contrari del que vostè diu, senyor Mas. L'economia catalana no aixeca el cap. Cada cop marxen més empreses o deixen de venir empreses a Catalunya, senyor Mas. I evidentment que hi ha internacionalització, sí, però aquí a casa nostra venen menys empreses. El president Tarradellas ja ho va dir, senyor Mas, es pot fer de tot en política menys el ridícul. I no podem anar a fer el ridícul a parlar de separació a la Unió Europea. No podem dir-li a la Unió Europea el que vostè està fent. Li ha explicat als comissaris europeus el que està fent vostè a Espanya? Li ha explicat que vol construir una hisenda paral·lela per confiscar impostos i no contribuir amb les lleis de l'estat membre que és Espanya? Li ha explicat que vostès volen fer un referèndum sí o sí, és a dir, amb la llei o fora de la llei? Això li ha explicat a la Unió Europea? Si vostè no és lleial ni amb l'estat membre que pertany, com vol donar una imatge de Catalunya positiva, honesta i sincera a la Unió Europea? Senyor Mas, el problema no és que vostès siguin independentistes, el problema és com governen o com no governen. Li ha explicat a la Unió Europea que som l'única comunitat sense pressupostos? Aquesta és la imatge que dona Catalunya a Europa. Senyor Mas, Catalunya és molt més que això, els seus empresaris, els seus treballadors, la seva societat civil és molt més que la imatge que vostè està donant a la Unió Europea.